una taula de dones, no? I crec que no és molt habitual, no? que a la cúpula d'un grup com el nostre, doncs jo crec que és la primera vegada que són 4 dones que estem al capdavant, i jo crec que és una mica també el reflex i l'evolució del que ha succeït, no? En l'àmbit polític, en l'àmbit municipal i en l'àmbit socialista. Moltes companyes, no? Estem des de fa molts anys, no? Assumint una màxima responsabilitat als nostres ajuntaments, i avui doncs, el grup socialista aquí a la Diputació doncs, el representem 4 alcaldesses i regidores que evidentment doncs, representem a les milers i milers que estan treballant cada dia a peu de carrer, no? Que estan cada dia treballant amb els ciutadans i ciutadanes, i que crec que impregnem una forma de fer una mica més pràctica, de la que no? Tot el carinyo no? Poden de vegades representar els homes, els alcaldes i regidors, tot i que hi ha, evidentment, no? De tot en el nostre àmbit, però crec que també és un eix que ens diferencia respecte d'altres formacions, amb aquesta mirada una mica més femenina, una mica més pràctica, més sensibilitat respecte als problemes que la crisi també ens ha portat a les nostres ciutats i a les nostres famílies, no? I jo crec que això també és un element, no? que ens diferencia d'altres.